¡Qué espectáculo! ¡Quién se monte, mi gran, por nada de todos solos! ¡Qué espectáculo! ¿Quién se monte? ¿La isla de Cabrera? ¿Quién se monte? El sol que todavía está saliendo. Y la tripulación al completo. My God. Y muy poco pescado en la sonda. Prácticamente nada. Es hora de trabajar con el transportín, a ver qué pasa. Hoy nos bastan 4 besugos. Tengo invitados en casa 4 besugos. Cuando tengamos 4 ya no pescamos más. El pájaro también te va, Tony, ¿o no? Sí, el pájaro sí. Y un día también. Vamos, un besullito para Cristina. Cristina, este es para ti. ¿Y Cristina? Una convidada ahí tenemos. Cristina, hello, lady. Adiós. Soy yo, ¿qué es eso? No. Pulido. Pulido. Bueno, ya tenéis invitada de sopa. O tú te traes. Tú costas aquí. Aquí es tempurina. Au. Chris, lady. Cristina. Au, para ti. Eso. ¿Y este es para Tony? Este es para mí. Ahí son, los busos. ¿Dónde, Joan? No. Ahí son los busos, ¿sale? No. Mi amor. Siempre me da pega tanto pepo don Simón y al. Ahora pillar. No me la cabeza, ni el corazón. Ay, dolores. Ahora pega. Ya es fácil, igual. No sé. ¿Has sí, es pujut. Ah, sí, es pujut. ¿A vos? La de un grado. No. Lo que son unos ristes de Spiderman. De pudo. Si pues no os puedo unir en la media. Son un Spiderman. Un poco pardo. No me digas que esto va a ser tan pres. Que si no es pedra, no importa bien esto va. Ah, ya veo. No, es algo. ¿Es un guillardo? A ver, un guillardo. No, Pulido, no son. No, es un guillardo. Es un guillardo de DiCaprio. Sí. ¡Oh, yo vas! ¡Vaya, hacen rita! ¡Filmao! ¡Oh, ahí ya tenéis sopa! ¡Ya tenéis sopa! ¡Vaya, hay ya! ¿Qué quiere que? ¡Oh, un buen taco! ¡Qué guillardo! ¡Pues ya, Juan! ¡Quin taco! ¡Pues ya, el. ¡Taco! No, si tuvimos un alto peu. Ah, això és la vibració que no veig jo. Aposta pesava molt. Calla, mem, jo no sabia si l'ha llevat. Però no, jo no l'ho. A tu no te duc. No. I l'ha dut més fondo, no sé qui. El meu fondo. Oh, tio. Ah. Bueno, Joan, ara només fa cal i tu vols ja fer un altre. Sí. No, has de treure. Cristina. Cristina, para ti. Ah, no. Tú ves, Hugo. Para Sonia. Ahora el bochillo ya tiene sopa. Fins aquí, ya está. Ahora el bochillo. Bueno, más o menos, pot això. Un temps solien a fer el niu de mons enfumat.
Però ara l'han fusilat. I ja no li tornarà. El tens equipat, això, no? Si m'estresses, te tiro de feu la mà. Ben, Toni. No és res especial. Està bé, Miguel? Esteu bé, Lep. Tu on pots sortir, ara? Jo pots sortir. Un cop no em feia. No, em vaig a pastar sullar. Nosaltres teníem un bull que li deien enfumat. I això és el teu. Ara és meu. Ara m'han de posar el meu. Mira quina cosa que ha passat ara aquí. Mira, ha hagut aquesta ratxa i ha pujat peix. Home, com jo pensava que era perico. S'ha vist una ratxa. Bueno, unos cuantos besugos y un gallo que para la cena de esta noche es suficiente. Ahora nos vamos a terreno desconocido a ver si hay suerte y pillamos alguna zona que no hayamos machacado nunca. ¿Hola? Bueno, nos ha picado una cherna y bueno, al bajo del besugo y nos ha partido la línea. Ahora vamos a ver si la cogemos. ¿Este usuario no es repiñat? No. No, ah, no. Vamos a pegar. ¿Qué te diría? Bueno, pensamos si tenemos la cherna. A ver si Miguel tiene suerte. Y nos canta picada. A ver, ya fa 7 años en mans. A fuita. Ya roda. A fuita. Bueno, roda. A fuita, oi? A fuita. A bon Déu. És igual, torna a pillar, tant circula, torna a pillar. Com podria buscar per tant? Ah, per tant. No m'he escapat un pitx? Dos. Bueno, ha romput, salt de cordau. Ha romput. Claro. No, sí, però no estava enganxada. I hem donat a fitxar tot això a alguna. Ja digues sorell. Eh? Bon, puc deixar allà, que no hi ha. Pot deixar res. No, quan vol apellar. Vol que hi vaig. No, ni se n'ha anat a compte. Puc deixar, Miguel. És plomat, tenc. Se l'àstic. L'àstic mendo, l'Oïs, està posat en el mando aquí. Vols mando a l'esquerra? Des de l'àstic. Què vol? Aquí hi ha hagut una compressió. Ah, sí? Això és compressió bona. I què fa tu? Això que provoca d'or en terra. Compressió. I ja està bona la compressió. Sí, de col·leons. Se sent i tot no anava. Que pesat, eh? No ho ha fet un tutu. Com no eren? Ja s'ho dono xiquet. Com sí? I no se sap si això assusta o si dona espinal. No, mira qualque peix ha un puto front de quin terra.
Que deixo aquí pulló d'arena. Oh, ho has vist? Mira, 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 mira. Això és un atún. És un atún. Que vinc jo a l'atún. Ho veus? És un atún. Sí. Ho veus jo, i m'han que ho fet. Sí. Ho veus? L'has d'alta pinyin. Toni. Tu i jo vos fem aprovechada a 100 metres per minut. Oh, ja, ja, vols, ja, ara mengi aquí, fa aquí, vols. En un atún. Vols, estàs tu? Estan jo. Per aquest atún, el que tenim és un plom molt a prop. Bé, però per penya. Mira, vols, tu tens mai de tot? Ara, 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 Jo de l'aigua. Ah, tu una estranya. Ah, se'n va per enrere. Jo m'ha fet una bromejada. Però saps per què estic jo de l'aigua? Algo pillam, no? Perquè jo em pensava que era baix, perquè et trobem aturat de plom. Fer una bromejada a 100 metres. Algo pillarem, eh? Sí. 100 metres, si el fugeixen de tan a dalt, potser farà fugir 60 en fora, sí. No, 60. Si jo 60 ja dut, si ja demà, però posa la botella. Això està en terra, ara. Adolçant. Bona xou, d'aquí. Adolçant pel mes de 50 per moure's de 40. Està ferrat. Està ferrat en terra, això? Bueno, però ja hem posat com a piedra, està en terra. Que raro, aquí vaig alt. Yeah. Un congrat. No, no, hi ha algo que se fer. Yes. No ho sé. Algo que se fer. Un lloc tallat. No li vol de per mig. Ara sí que ha pegat, ara sí que ha pegat algo. Roda. Ara sí que ha pegat algo. Roda, patrón. Dua. Dua. Ahí, Todavía he hecho un par de pirulas. Hagan juego, señores. Otra tiradita. Ya he pillado todo, ¿eh? ¿Qué? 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 Bueno, Xena pronosticada, ¿eh? En sonda i picadita. Caput, mira'm si som per dins el fregadero. Aquell és bollo, n'hi ha una de blau i una de verda. No, no hi són. Que gràcia, no són. Per dins el forat. No hi són, no hi són. Per dins el forat, que fan, no hi són. Aquí ja m'ha mirat en Tom. Jo l'he mirat. I on potser n'hem pogut anar? Mira, mira, però... És petita, eh? Mira, però... Sí. Mira, L'has sentit tallar? Sí. Trap, trap. Sunrise P2. Sí, sí. És. Ahà. Tu me faràs un passet com mi, això. No ara falta fer la ligadura de trompes. I n'hi ha un altre. Hi havia dos ecos per ensenyar. Te'n trobem un altre allí. És que qui feia el meu papot i tu m'ho deixava ficar. Per aquí era un atún. Bé, és igual, fer un moment. Jo ara pergunto... Sí, el sol deixant no s'anirà. Jo pergunto vos, i s'atún tenim més temps per allà. Però saps per què l'ho he llogat, eh? Que m'ho has dit jo. Sí, des tutup. Pam! Ai, m'ho ha fuit ara. Està saliendo. Què he dit jo quan veníem avui? Está saliendo, que sale, que viene, que viene. Que viene, que viene. Que viene, que viene. ¡Osa! Famente, ¿qué vos? Sí. Va a seguir, ¿sabes? A ver, ¿qué es naco? Ponte el guan y lo traigo. No, no, no. Ponte el guan. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto?
No, hay medio grado de mosca. ¿Hay medio grado de mosca? ¿Aquí en Riquivos? Sí. ¿No fue Sistivos? Uy, que veo de primo. No, así pulpa, puta. Fuge. Me tiene morrón para Judy. Se tiene el chapéu forte. Ara no està inflada, si romp aquí, t'entura encara, t'entura. Ara, papu, se pot llevar 7 anys i el senyor se farà un pot cap allà per fer-li la foto. De repassar les unies, se'n van. Em fa més de 15. Espera un pollet. L'ha llevat de dintre per de fora, vol anar de prima. Sí! Que te'n posin fora. Espera, em posen aquí. Espera un segon, que li quasi bé. Jo som gruix, eh? La xenna. No, el petit està bé. Ja he deixat de sol, per exemple. La xena. Ja torna això? Sí. Hòstia, Pedrín. Otra xenita! Otra vez. Tira. Molt bona. La sortida ja està mullada. Però, jo vull dir contra això. 5 minutos después, ha salido. Ea. Vinga, este me grosa. El patrón. Dale. Jo, papu, dóna el difícil molt xerueros. Miquel. Posa allà de sang, posa allà de sang. Toni, Toni, afluix un poc. No, no fugiré. Però m'ha quedat a fugir, jo. No fugiré. T'has de fer més en banc, que si no només t'agafes un tros. Si romp. Fiu-me'l com si puntassis dins el cop. Si romp, si entra, no fugiré. Ara, tu sí que vull fugir. Si surt això per on partia. Sortirà. Hòstia, quina passada, tio. Està encantada. Quina passada. Està encantada, són de totes dues. Una puta passada. Aquesta no ho farà de fer. Aquesta la tens que a 330 que no vols aixecar. Aquesta en farà 30. Aquesta en farà 30 de quilo. Hòstia. N'hi ha un altre. Sí, hi ha un altre per aquí. Hi ha un altre on calça. Que xenes aquí. Un altre xenes que m'ha de calça. I aquí està petat de xenes. No. Aquí no té pujant, però n'hi ha. Aquesta l'obre amb mon pare. Ah, vale. L'altre m'ho donarà amb el xore. I se l'haig. Sí. Ja ho heu papu d'un dia i jo em donava 1.500 cèntims, eh? Però jo som molt de manera que... Els estic que he dit això. Els estic fa avui. A cas fuego, senyores! Otra tiradita! Aquí ets un fa de 8. Hem estat en Joan i jo, que l'hem fet de picar. Jo perquè he arribat a baix i... Triomfos aquests dos. Ah, això mateix. Aquests dos, llavors, quan jo les treure, els pensen que... Oh, naltros! Ens hem vist totes dues, eh? Sí, som dues d'on llavors. Encara que una. I bona de llavors, que ha estat. Sí. Normalment els són bona de llavors. Justament mos sortien del sol. Allà baix. Eix? S'ha dit una pompa. Una pompa? És gros aquí. Què és això? Quina trutja? És una trutjota, això. Quina trutja? És una trutja, això. Aquesta és una trutja. Aquesta em fa 27 o 8. Un gorrino. Un gorrinot. Ole! Hòstia, no m'ho vull tornar a pillar una espina. Quin peixito. Em fa 25, aquesta. No, aquesta em fa més de 30. Jove. Més gros que aquell que van i fa jo, en Toni. Costa fil, tu. Perta de ser. Sí, que fa també de 30, Miquel. Sí. Se per dalt. Això jo diria que prop de 40. A l'edat tens 40. Sí. O sigui, hi ha una trutja. Hi ha un bon vironardo, eh? Jo fa 40. Oh,
ha romput. Ja s'ha romput. No. Això, ara el llinavet. Ja ho tens, ja ho tens. Sortirà en el vídeo, això? No, però... Ara, això. Quin canya. Està, el pupú del bombollà ens marge. Sí. Hombre, primer bon dia per fer una foto. Precisa en Cornello, però. No apareix. Ventura. No, ha d'estar dreta, si no... Però un boig. No la podrà aixecar? No, un boig. Però t'has de cantar un pam. Te filma! T'has de fer enrere. Jo no m'hi he dit la mà. Va. T'has de cantar, diu. T'has de fer més enrere. Sí. No hi surt tot. T'has de fer més enrere. No. On és el desgatxa? Bueno, las 11 de la mañana y sobrepasados. No sobrepasados de cupo porque vamos bien, pero demasiado pescado nos vamos. Las 11 de la mañana a puerto. Un éxito. Ara vull fer la foto. Sin palabras. Espectacular. Entrando en puerto a las 12 del mediodía y a las 12 y media el antibiótico. A las 12 y media el vinito, la cervecita. Hasta otra.